com col·locar, com retirar i què no fem les mascaretes. Fins ara. Hola Laura, com et poses la mascareta? Abans de manipular la mascareta, renta les mans amb aigua i sabó o desinfecta-les amb alcohol o gel hidroalcohòlic. Amb les mans ben seques, agafa la mascareta pels laterals i fixa't que el clim nasal et queda a la part superior. Cobreix la boca i el nas amb el cos de la mascareta, ajusta dels laterals i després del clim nasal. No han de quedar espais buits entre la cara i la mascareta. Si cal, torna a ajustar-te al clim nasal. Com la retirem? Abans de retirar la mascareta, renta les mans. Per retirar-la, agafa les nanses laterals, sense tocar el cos de la mascareta. Un cop retirada, torna't a rentar les mans. Advertiments. La mascareta ha d'estar sempre a la seva posició correcta, ni al coll, ni al front, etc. La mascareta no es retira mai per parlar ni per tossir. La mascareta no es toca mai. Mai s'ha de ficar els dits per dins. La mascareta ha de ser usada sempre del mateix costat i no se li dona la volta.